Bon dia, sóc l'Elisabet Tebar, tècnica de salut de l'Ajuntament de Mataró. Avui us oferim un vídeo on treballarem exercicis suaus junt amb la relaxació. Comencem. Cames creuades, espatlles a baix. Comencem respirant. I estirem una miqueta el cap. Les mans a sota de les clavícules i respirem. Empenyo. Barbeta al cel. I barbeta al cel. Mans a les costelles. Aguanta. Mans a la panxa, espatlles a baix i cercles de nou, una mica més grans. Disfrutant de l'estirament, canvi de sentit. Passo pel centre, mà esquerra a la cama contrària i cap. Giro ulls. Centre. Em recolzo i vaig cap al costat. Des d'aquí fins al dit. Sense aixecar el maluc. I davant. Entén. Vaig cap a la diagonal. I estiro. Des d'aquí fins al maluc contrari. Flexiono colzes i vaig punyar el cotonet. Trobo
passem el pes davant. Ens col·loquem en quatre potes. I comencem mirant el maluc contrari, el maluc sí, contrari. Cercles. Estirant, com noteu que el cos us demana. I estiro darrere. Molt suau, respirant. Estiro cames. Les deixo sempre flexionats per apropar-me i deixar el cap mort. I pugui estirar una miqueta més, estirar una miqueta més. L'important és deixar el cap mort. Deixar anar totes les tensions. Molt. I per aixecar-me,
podeu apostar.